ens endinsem al cor de les Gavarres per conèixer els secrets d'una espècie molt curiosa. Ens trobem a Cassà de la Selva, on la gent del poble ens ha dit que la podrem veure per aquesta zona. Això seria una sort, perquè aquesta espècie mai ha sigut gravada en el seu entorn natural. Som-hi, doncs. Anem a buscar-la. És una pinsellona. Són molt habituals per aquesta zona. Aquest és un guaconill aixafat per un cotxe. Típic final per aquestes bèsties. Un rastre. I aquest pèl vermell ens indica que es tracta d'una escombreta coronada. Anem pel bon camí. Guaiteu! És una cervesa. La picada és mortal! És que són boníssimes! Serà millor que la deixem tranquil·la. Hem acabat trobant el neu. Que està molt ben amagat, rematolls. I en aquest cas, no hi ha res a dins. Ha de ser per aquí a prop. Això és un fong ferrat. El tinc! És la bèstia més maca d'aquest bosc.